mesos. Ara el congrés va haver-hi el 1-2 de desembre, el 30 de novembre, el 1-2 de desembre, va haver-hi un congrés sobre la Guerra Civil, bueno, el paper de la Generalitat en la Guerra Civil, el paper de Barcelona, i bé, la Montserrat, em va fer una presentació perquè he canviat la festa, sí, la Montserrat em va presentar a mi, jo feia la ponència, i jo feia una ponència sagrada, una molt sagrada, d'un servidor, i ara és que em fa especial il·lusió, i ho dic, nosaltres també feu oficial il·lusió, però la Montserrat, això, perquè a més és un cap allà uns quants anys, va ser membre del meu tribunal de tesis, i la veritat és que i és una representant de la bona sèrie, de Reus, de Tarragona, per tant, m'uneix, m'uneix amb diverses coses, amb un treball de pau, de ser especial, doncs, quan va presentar i tornar-li aquesta presentació de fa uns mesos, com que veig moltes cares joves, imagino que no, no, ja la coneixeu, imagino que no soniu de la universitat, però és de justícia presentable també, no? És que Montserrat Duc és catedràtica de la Universitat de Rovira i Virgili, especialitzada en la història de les dones, en la política de la memòria i en els públics de la història, la història de la Segona República, el franquisme i la transició democràtica a Espanya des d'una perspectiva comparada europea. També és directora de la Fundació Atenea, a l'hora d'editors, i bé que els especialitza els estudis de les dones, gènere i feminisme. Darrerament, ha coordinat els següents estudis, Sociabilitats de la Catalunya Contemporània, Temps i Espais en Conflicte, de la Mutua de Seguros de Tarragona, la Fundació Privada Mutua Catalana, la història d'una mutualitat tarragonina, 1977-2013, i el gènere de la Polis, la trajectòria de les dones en el catalanisme polític. Avui la Montserrat ens parlarà sobre les catalanes en la guerra. Molt bé, Josep Lluís, Martín, moltes gràcies. Estic contenta que sigui amb tanta gent i que hi hagi un públic tan intergeneracional, no? De gent gran i de gent més jove, això està molt bé, i que aquesta activitat que es va haver d'aprofitar per motius especials, doncs, finalment, que pertany a aquest cicle que ja és tradicional a la ciutat, al voltant del 19 de gener, que s'hagi pogut fer en el dia d'avui. Vam tenir alguns correus amb el responsable de coordinació del Govern Democràtic per tal d'establir una mica quin seria el contingut de la meva intervenció. No? Les dones tarragonines, les catalanes, hi havia una voluntat d'inclusió de la perspectiva de gènere i del paper de les dones en la guerra, que és una vessant que tradicionalment no és massa se'n fa absència. Aleshores, al final he pensat que explicaria una cosa basada en història oral. En un seguit d'entrevistes, exactament 195 entrevistes, que vam fer al Departament d'Història Contemporània fa molts anys, entre l'any 83 i 86, a persones que havien viscut l'experiència del període del govern republicà, la guerra, i després també la dictadura. D'aquestes 195 entrevistes n'hem seleccionat 33 que són dones que parlen de la guerra. Això de la història oral és una font que sempre diem que és complementària d'altres fonts, de fonts documentals, de la premsa, de la documentació que es guarda al arxiu, que té unes insuficiències, certament, però també a vegades obre unes perspectives que són prou interessants. Per tant, seguint el que ens diuen aquestes dones, intentaré contextualitzar dues o tres coses, poquetes coses, perquè no tinc de poc massa temps. En el record de les dones, en el període de la guerra, hi ha una memòria traumàtica afectada per diverses carències o per moltes presències. La presència de la violència, la por en relació als fenomen del bombardeig, de la inseguretat, la fam i l'assumpció de funcions que van més enllà d'aquelles dones educades per ser curadores de la família han d'assumir en un context en què hi ha, com sabeu, una progressiva mobilització de lleves. Arribaran notícies, hi ha fotografies allà fora de milicians que moren. D'alguna manera han de gestionar la supervivència a la rereguarda i han de fer de coixí emocional en unes unitats familiars que estan absolutament desestructurades pel fenomen de la guerra. No? Aquesta és normalment l'experiència de les dones en relació a la guerra.
Em sembla que el resultat de la recerca a partir de l'anàlisi del discurs d'aquestes 33 gravacions en un diàleg amb les fonts documentals consultades, fonts documentals i llibres. En aquest sentit, el llibre de Jordi Piqué, Guerra i Revolució de Rere Guarda, és absolutament fonamental. Després m'hi referiré quan parli de les revoltes dels consums, dels moviments de protesta davant de les dificultats en els proveïments. O el llibre del Ramon Arnabat, que abans estat, mateix us ho explicava, els impactes de les successives cicles de l'univers. La memòria, la història oral, és una bona eina per reconstruir la diacronia del discorre del temps. Si tenim en compte que, com afirma Ronald Fraser, la memòria històrica és sempre individual i subjectiva, i en tant que subjectiva, el millor que ens ofereixen les memòries històriques són les raons subjectives de les accions conscientment dutes a terme per aconseguir determinats fins, ja siguin polítics, socials o culturals. Estem, per tant, en aquest terreny complex de la construcció de la subjectivitat, de la narració heretada i metabolitzada. Finalment, quina és la que es fa pròpia de persona que, en el cas de la tècnica de la història oral, ens la comunica en una gravació? Gravacions que no són tant dates i noms el que sortiran, sinó que són emocions i sentiments, i a vegades fins i tot la dinàmica de l'entrevista en història oral, hi ha moments que són profundament, que sorprenen, que corprenen, perquè les persones ploren, o les persones llagrimegen, o les persones clarament no emeten una expressió perquè per a elles allò és un tabú, com per exemple que els moros que van entrar amb les tropes nacionals violaven dones d'aquestes persones. Això no ho viuen amb totes les lletres, perquè els costa, és una experiència traumàtica especialment difícil. Bé, doncs, al text ja hi haurà algunes digressions sobre tot això de la memòria oral, de la història oral, i fins a quin punt pot ser complementària per accedir a l'experiència d'algunes, en aquest cas les dones tarragonines catalanes, el record de les quals, el testimoni de la vida de les quals durant la Guerra Civil està menys documentat que no les experiències de tipus bèl·lic, és evident. I que els arxius tampoc no acaben de conservar, perquè els arxius majoritàriament el que serven és la memòria del poder. I elles, en aquelles conjuntures, algunes van tenir algun rol radicalment diferent del que havien tingut les dones fins a aquell moment, però és una cosa molt, molt minúscula. Primera idea, el temps biogràfic en la història oral s'imposa al temps històric. Mireu, llegiré perquè així em senyaré més el temps. Un dels aspectes coincide amb el problema. La majoria d'entrevistades declara la seva ignorància sobre els fets i moviments polítics en concret, i en parlen de forma generalitzada. Algunes perquè no ho recorden o no ho sabien, altres perquè no ho volen recordar. Per la por dels anys de la dictadura, les que eren o es decantaven o provenien de famílies republicanes, per una certa vergonya, les que estaven més properes al seu vencedor, i fins i tot algunes perquè s'aferren a una norma molt internalitzada, que és aquella de que això no són coses de dones. Però sí que trobem en aquestes entrevistes com a l'hora de rememorar dades o situacions concretes, l'escoleta s'activa a partir d'un fet personal, del moment que vivien. I moltes recordaran que, malgrat la guerra, s'havien casat poc abans, el seu fill havia nascut en aquella al cap d'un temps i el seu marit era fora. Són fets, per això dic que el temps biogràfic s'imposa al temps històric. Hi ha un altre aspecte important, i és que elles viuen la guerra, però amb un distanciament important. La narren com una cosa que passa davant seu, que han de viure, que han de patir, però que en certa manera els és aliena, en el sentit que no se senten partícips o protagonistes ni de les causes, ni dels esdeveniments, ni del resultat. Són, si em permeteu, en certa manera, com la seva companya fictícia de generació, la Natàlia, de la Mercè Rodoreda, a la plaça del Diamant. Veiem, doncs, com l'expressió i els papers es tornen a relacionar amb la forma d'explicar experiències traumàtiques i des del distanciament. Anem a posar la seva veu en això que intento de dir. Primera experiència, la pregunta de l'entrevista, l'entrevista oberta semidirigida, diríem, és
Què recordeu del 18 de juliol? El dia que esclata la guerra. La guerra esclata perquè a un cop militar, un enèsim cop militar de la història d'Espanya s'hi oposa a una resistència popular, fa que la guerra, que el cop fracassi a Catalunya clarament i que es produeixi immediatament una doble dinàmica de guerra i revolució social. Ens diuen, estàvem aquí a casa, érem el juliol i estava tot obert, i van arribar una colla de forasters, no eren d'aquí de Montbrió, i van entrar aquí al poble amb les escopetes, que potser no hi portaven bales, vés a saber, doncs amb les escopetes van baixar allà a la carretera i van entrar aquí cridant, persianes amunt, i van anar per tot el poble fent pujar les persianes i tancant les finestres de la gent. Això és el 18 de juliol. A mi em costa acceptar que això és el 18 de juliol. Això és quan la guerra ja ha entrat en una dinàmica... Però et contesten això quan parles del 18 de juliol, perquè en el temps biogràfic i el temps històric. Un altre, el Reus, diu, anava passejant pel carrer per anar al Ball de la Palma a Reus, el dia de Santa Maria, i vam ballar tota la tarda. El dia, el 18 de juliol, vam ballar tota la tarda. Abans us deia que les dones reaccionen, internalitzen molt aquesta memòria traumàtica en relació a la violència anticlerical i a la violència de la rereguarda. Alguns diuen revolucionària, en base a totes les revolucions usen la violència. No? En aquestes comarques, com ens ha explicat Jordi Piqué, com ens ha explicat Joan Vilarroya, hi ha 186 executats en la fase de, en els primers mesos i fins al 37. Qui són aquests executats? Les activitats i professions més colpejades per la repressió foren els religiosos en un 32%, pagesos, peons i jornalers en un 14%, militars un 9%, propietaris industrials un 5%. La dinàmica de la repressió que elles recorden, no poden precisar quan és, però recorden una dinàmica que els ha inculat una memòria traumàtica. La majoria d'aquesta dinàmica repressiva i de les execucions són entre finals de juliol i començaments de setembre. El novembre tornarà a augmentar per les activitats del Cec de la Matinada, sabeu qui és el Cec de la Matinada, Josep Requesens Oliva, PO de professió, que es va afiliar a les Joventuts Llibertàries i que encapçalarà un dels grups més sanguinaris. Senyorejava per Tarragona i durant la matinada de l'11 de novembre escollirà a dit 25 presoners de la presó instal·lada en un vaixell al port de Tarragona, anomenat el riu Segre. Era tradicional en els cicles repressius fer servir les presons perquè fer servir els vaixells com a presó perquè les presons no tenien capacitat. I els afusellarà al cementiri. Segurament les pràctiques aquestes pràctiques són les més destacades i les més colpidores i les que generen més incertesa, sobretot en les famílies properes als que tenen familiars o companys subjectes a aquesta repressió. No és ara el moment de parlar de com d'alguna manera la República, la Generalitat s'intenta reconduir tota aquesta bogeria i s'articula la justícia revolucionària amb la creació dels tribunals populars, etc. No és ara el moment de comentar això, però sí que és evident que a partir que ja s'acaba amb la dualitat de poders entre el Comitè Antifeixista i la Generalitat i es recondueix un pacte i entre la sineta del govern, etc., etc., la lògica de un estat que ha entrat en dilució permet d'alguna manera reajustar els mecanismes que tindríem de defensa de la societat, que són el sistema penal i el sistema penitenciari. Aquesta violència doncs, deixarà una forta petjada en la consciència d'aquestes dones. Jo diria que de manera molt destacada la que fa referència als clergues, a les persones de l'Església, de manera important, i penso que es va constituir en un factor quan van veure la crema d'esglésies o el procés de confiscació de propietats de l'església, com és, en tenim un cas aquí, que junta una mica els dos ítems de la meva intervenció, a l'església Sant Francesc, a la Rambla Vella,
s'hi constitueix la Cooperativa Popular de Proveïments que gestiona la CNT. El Jordi Piqué diu en el seu llibre que normalment tenim unes explicacions macros des del punt de vista de què van ser els fets de maig i la dialèctica guanyar la guerra per la revolució i de les batalles entre l'Esquerra Republicana i el Sud contra el CNT i el PUM, contra. Però hi ha qüestions que estan molt més lligades a la base de la realitat de les coses, que és com es gestionava la política de moviments, en la qual també es van generar dialèctiques clientelars a l'hora de la distribució. I aquesta cooperativa, justament, de proveïments, instal·lada en una església, per tant, veiem com gestionar els proveïments en un edifici confiscat que ha fet servei religiós i que ara fa una altra funció. No? Em sembla que és com una metàfora, si fos més hàbil amb les tecnologies us hauria portat la imatge, però ara que tenim aquesta foto, després la fotografiaré i a la millor la podem incloure a la publicació. Per tant, violència anticlerical. Anticlerical i violència en general. Això genera un sentiment, deixa una petjada que penso que no queda exclusivament en les persones que ho van viure, sinó que tot això ha estat sotmès, com tot record traumàtic, a transmissió intergeneracional per la via familiar. Un altre tema que surt clarament en les entrevistes és la qüestió de la fam. Són dones que majoritàriament viuen en ciutat. Sabem que la manca de proveïments afecta de manera diferent al camp de la ciutat, que s'imposarà la barata. La barata vol dir una vella tècnica d'intercanvi. Sabeu que hi ha tot un problema gravíssim, que s'haurà d'emetre paper moneda a càrrec amb la garantia dels consells municipals. No es pot generalitzar tot, no és el mateix viure en una ciutat en què, per diverses raons, per l'aïllament que viu la Generalitat de la República, per les condicions que es viuen al port, per moltes raons el flux normal de proveïments no arriba amb regularitat, que el que succeeix al camp, on la gent d'alguna manera pot anar mantenint, pot anar tirant, gràcies a l'economia de subsistència, al manteniment dels horts i de les granges i altres coses. No? Què ens diuen elles? Ens diuen manca de menjar i racionaments. Jo sempre dic una cosa que em sembla molt confidora, no?, amb una perspectiva de mitja durada, i és que va començar a haver-hi racionaments l'any 37 i no van acabar els racionaments fins a l'any 51. Penseu el que és això. Són 14 anys de racionaments dels articles més imprescindibles. 14 anys, és a dir, a vegades es posa èmfasi en altres aspectes. M'agradaria que ho veiéssiu des del punt de vista de la vida quotidiana, del que afecta el dia a dia de la gent, el que això implica. No? Què ens diuen sobre això? Ens diuen, menjàvem què? Menjàvem el que trobàvem. Si hi havia conilles, fonolls, llençons, menjar de conills, herba, és una herba, fonolls, tot això és herba, i polític. Gràcies que trobéssim això, perquè, escolta'm, els politxos eren la barra bons, una olla de politxos i sopaves la mar de bé. Una altra entrevistada ens explica en gran detall com una escarola en feien 3 menjars. Bullien les fulles més verdes i després les fregien, perquè semblaven, així, espinacs. Del caldo de la bullida se'n feien sopes, amb pa, si n'hi havia, o si no sense, i de les fulles més blanques en feien una amanida. Déu-n'hi-do, no?, de les estratègies de supervivència. Els temes relacionats amb l'àmbit quotidià, menjar, roba, neteja, són els que la majoria d'entrevistades s'esplaien d'una forma molt expressiva i plena de matisos. Són els temes que se senten propers, i és en aquests temes on trobem una percepció, una narrativa ambivalent, un punt d'il·lusió per temps passats, però en qualsevol cas cap nostàlgia, qualsevol nostàlgia està vedada, perquè està ofegada per la crueltat de la situació. Els proveïments, les dificultats eren molt importants. Només 4 dades, perquè jo sóc partidària d'intentar fer un canyamats en el que es combini aquesta informació que ens ve de la memòria oral amb documentació o amb historiografia, amb obres ja organitzades. No? On vaig? 10 minuts.
el temps, sempre el temps està arribat. El Jordi, en la seva tesi, en el seu magnífic llibre, ens explica algunes coses a la retorn dels proveïments que em semblen molt significatives. Hi ha una desmoralització popular general, això ho demostra les pàgines 240-258 del seu llibre, versus una moral de resistència que les autoritats antifranquistes, antifeixistes, volen difondre. Aquí hi ha el que els psicòlegs en dirien una dissonància cognitiva. Uns diuen moral de resistència, avançarem, esforcem-nos, unitat, etc. I altres es veuen progressivament desmoralitzats, perquè clar, les dificultats amb el proveïment, les cues per aconseguir coses van començar ben aviat, no? El setembre del 36 hi ha cues de dones que s'abraonen als forns per aconseguir pa. De seguida, les noves autoritats antifranquistes, antifeixistes, intentaran organitzar això i de moment, fins i tot confiant a les militants i als militants antifeixistes, l'organització de la distribució d'aquesta alimentació. Em sembla claríssim, és una altra idea força que transmet Jordi Piqué a la pàgina 656 del seu llibre, és que hi ha una ruptura de la unitat antifeixista, clarament, derivada de les mancances d'aquestes coses tan bàsiques com és la incapacitat justificada, tot el que es vulgui, però la incapacitat d'oferir una regularitat en el proveïment de la gent, per tant, de veure exemples clars de desnutrició o de criatures que moren o de grans dificultats. A això penseu que s'hi ha d'afegir l'arribada de refugiats. I aquí tornem a tenir una altra dissonància. D'una banda, les campanyes de Ajudem Madrid o Acollim els refugiats, però són més persones que teòricament tenen una petita dieta a càrrec de la Generalitat que reparteix en els ajuntaments, que pel que sé no va arribar de manera molt regular. No? En principi, algunes famílies podien pensar que d'aquesta manera aconseguien un ingrés, que els mancava, i que en tenien 4 i menys en 5, però ja tornava a ser fer d'alguna manera el miracle dels pans i els fills. Aquests problemes de cues, d'accés a proveïments, no estan exempts de nous privilegis, la qual cosa ens ha de fer també, amb la distància pertinent, mirar amb una perspectiva crítica la que s'escau les dinàmiques, les noves dinàmiques de privilegi o de gestió clientelar que es va fer d'una cosa tan bàsica i tan necessària com eren els... Tot això va continuar el febrer del 37, el novembre va arribar, el novembre del 37 s'arriba a intentar a Tarragona una vaga general per manca de pa, que ja feia 10 dies que hi havia. 10 dies que no hi havia pa a la ciutat l'any 37. Barata, és a dir, intercanvi, res d'economia monetària, gana, desmoralització, aquesta serà una mica la lògica que viuen aquestes dones, les que bullien aquelles escaroles, les que menjaven els cupillos. No hi ha lloc per la nostàlgia, no hi ha lloc per la nostàlgia. En totes les entrevistes i de forma reiterada ens trobem sempre amb l'expressió del sentiment de por i, per extensió, de la utilització de tot un camp semàntic relacionat amb això. És que en tots els relats la descripció de l'experiència de la guerra s'associa a por, patir, espant, no poder suportar-ho, esgarrifada, plorar, feia plorar, preocupació, terror, pànic, desastre, infern, em feia morir, gran tensió, horror. Ara tenim la possibilitat, amb les noves tècniques de comunicació, de veure quantes vegades una paraula és esmentada. Segurament intentaré en el text final que pugui aparèixer això. Alguns exemples, perquè vegeu instal·lada aquest record traumàtic. El pare em va dir que ens n'anàvem perquè venien els nacionals i clar, teníem por perquè deien que feien moltes coses. Hi ha clarament un lapsus conscient. Aquell dia pensava que era l'últim. Això estem ja en els records que situaríem a l'entrada de les tropes franquistes del gener del 39. Va ser una cosa de por. Va ser una cosa de por solament de pensar-ho. Seguir trabajando siempre con el miedo, van sembrar el pànic i que cosa más horrorosa que fue aquello. Creíamos que nos moríamos todos, parecía el infierno, habíamos pasado tanto bien. Tothom vivió una tensió molt gran, tothom estava espantat.
la gent, tots, tenien por. La parla femenina, segons diversos estudis, té un caràcter afectiu. Una dels testimonis relata molt de detallisme diverses situacions viscudes durant aquells anys i ho fa, cal remarcar-ho, amb tot de frases entretallades, com si li sortissin a glops els records que gairebé ni li permetien respirar. La por, el pànic, les bombes. És una cosa que la gent recorda, el bombardeig, molt clarament, el que ens ha explicat abans el Ramon Arnabat, ja heu vist la intensitat i les víctimes que va produir. Elles això ho recorden molt bé. Abans d'acabar la guerra, ens diu una, per aquí als voltants hi va haver molts bombardejos, i esclar, tothom vivia amb una tensió molt gran. Llavors, el dia en dia que van entrar funcionals, al matí, també van caure uns obusos molt a prop, precisament, d'aquí a casa, aquí al sindicat, va caure un. Llavors també van caure unes bombes, aquí a Cal García, que van venir una gent que hi estaven refugiats, una gent de barri. Alguna gent de la ciutat se'n van anar als pobles de les Rodalies, després van continuar a velles relacions de gent que havia estat refugiat en pobles, subsistien els pobles amb els recursos del camp o on vivien a les ciutats. El record del final de la guerra, del 15 de gener del 39, és un record ambivalent. És un record d'alleujament. Diuen elles que la guerra s'ha acabat, però és un record reelaborat, allò que us deia al principi de les narratives, perquè la primera sensació és d'acabament, la guerra s'acabi, final, ja s'ha acabat. Però després hi ha consciència, i amb els anys aquesta consciència s'elabora, que la liberació va comportar allò que cantava Raimon. De vegades la pau no és més que por. I aquesta gent que van tenir, aquestes dones que van tenir aquesta experiència d'alleujament perquè la guerra havia acabat, van haver d'afrontar després, probablement en les circumstàncies encara més difícils que les que havien viscut sota la guerra, el dia a dia, la tasca que ancestralment ens ha estat adjudicada, que és la cura dels altres, i en aquest cas el posar el plat a taula. Moltes gràcies per la vostra atenció.